Hola i benvinguts a un nou Grammar Video. Avui parlarem dels prefixes, dels prefixes. Els prefixes s'utilitzen quan tenim paraules en anglès i volem formar d'altres paraules partint d'aquestes. Si tenim, per exemple, possible, efficient, certain, podem fer una altra paraula afegint aquí al davant un prefixe. De possible podem fer impossible, de efficient, inefficient, de certain, uncertain i de logical, illogical. El que passa és que en moltes ocasions no tenim clar quin prefixe hem d'utilitzar per formar una altra paraula, que moltes vegades vol dir el contrari. Hi ha unes quantes regles que més endavant les veurem, d'acord? Com aquesta. Rule and rule. La majoria de prefixes s'afegeixen a adjectius. En canvi, a vegades també a verbs, com en aquest cas. Rule, que vol dir governar, ens queda unrule, que seria alguna cosa així com no governar o desgovernar. Sí? Seguim. El primer prefixe que mirarem avui serà an. An, quan l'afegeixes a una paraula, et crea el contrari de la paraula, del que significa la paraula. Healthy, que té salut. Unhealthy, que no la té. Wise, que és savi. Unwise, que no ho és. Real, que és real. Unreal, que no ho és. I plug, endollar, unplug, desendollar. Aquí tenim un exemple de com an s'utilitza davant d'adjectius però també davant de verbs, en aquest cas unplug. És el primer prefixe que significa not i aquí teniu dos exemples més. Tie, que vol dir lligar les sabates, els cordons. Untie voldrà dir el contrari, deslligar. Likely, que vol dir probable, i unlikely, que voldrà dir el contrari, improbable, no probable, d'acord? El següent prefixe, this. This també vol dir no i també l'afegim a paraules per formar altres paraules. Agree, estar d'acord. Disagree, no estar d'acord. Organized, organitzat. Disorganized, desorganitzat. Continued, continuat. Discontinued, discontinuat. Respectful, respectuós. Disrespectful, no respectuós o irrespectuós, d'acord? Aquí també tenim tres exemples de com s'afegeix el prefixe a un adjectiu i també a un verb, com disagree. El segon prefixe this, que vol dir not, i aquí teniu dos exemples. El següent prefixe, re, re. El prefixe re vol dir un altre cop, tornar a repetir alguna cosa, una acció. Per exemple, draw, que vol dir dibuixar, redraw, tornar a dibuixar. Tell, explicar. Retell, tornar a explicar. Think, pensar. Rethink, tornar a pensar. Send, enviar. Resend, tornar a enviar. En aquest cas, re sí que es fa servir amb verbs principalment. Aquí teniu aquest prefix amb el que vol dir again i amb dos exemples. El següent prefix és over. Over vol dir massa, d'acord? Massa. I aquí teniu uns exemples. Stop pouring the milk. My glass is overflowing. Para de tirar la llet al got, vessar la llet al got, perquè al got ja se'm surt la llet, it's overflowing. Flowing seria el verb overflowing, sortir-se'n. Stop feeding me cookies. Deixa de donar-me galetes. I don't want to overeat. Eat seria el verb, over el prefixe i ens queda overeat, que seria estar sobrealimentat. I'm not pulling any more weeds. Weeds són les herbes de l'hort. Aquesta frase vol dir jo no tiraré, no treuré més herbes de l'hort. I'm overworked. Overworked. Estic sobretreballat, és a dir, he treballat massa. I'm overworked. Aquest és el següent prefixe, over, que vol dir massa, too much, i aquí teniu dos exemples de nou. Overconfident, que és massa confiat, i overestimate, sobreestimar. I passem al següent prefixe, que és under. Under vol dir el contrari d'over. Over volia dir massa i under vol dir no suficient, no prou. This hamburger is still pink. It's undercooked. Si l'hamburguesa en lloc d'estar rosa estés ja molt feta o cremada dirien overcooked. En aquest cas és undercooked. Don't underfeed the octopus. It might start eating the fish. Tenim una peixera i tenim un pop
Si no li donem prou de menjar, es menjarà els peixos. Underfeed vol dir no alimentar prou. I aquí tenim l'últim prefix amb el significat i l'exemple. Podeu fer pausa en el vídeo per tornar a mirar o llegir aquesta taula de resum. Tornem a mirar el que volien dir els prefixes. Re voldrà dir de nou, un altre cop. Un, no, o al contrari. Pre, abans, i post, després. Under, no suficient, i over, massa. This també vol dir no. A més d'aquests prefixes, també tenim aquests d'aquí, que són una mica confusos, perquè s'assemblen molt. In, im, il, er. Tots volen dir no, i aquí teniu uns quants exemples. Però, fixeu-vos, hi ha una regla comú, una regla per utilitzar-los. Fixeu-vos. In, incredible, indirect, im, impatient, improbable, ill, illegal, illogical, irresponsible, irrelevant. Anem a mirar quines són aquestes regles. Quan tingueu paraules que comencen amb L, podeu fer servir ill. Quan tingueu paraules que comencen amb R, podeu fer servir ir. Quan tingueu paraules que comencen amb M, podeu fer servir im. I també amb paraules que comencen amb P. Mature, immature, perfect, imperfect. I pels altres casos, feu servir in. D'acord? Aquesta seria la regla. Podeu fer pausa i tornar-la a mirar perquè ara vindrà un exercici. Hauríeu d'escriure aquí a la dreta la paraula resultant d'aquesta paraula afegida amb un prefixe que vulgui dir no. D'acord? Doncs tenim not literate, illiterate, not effective, ineffective, not perfect, imperfect, not reversible, irreversible, not legible, illegible, not eligible, ineligible. Veieu una mica com s'acompleix la regla? Not relevant, irrelevant, not possible, impossible, not responsible, irresponsible, not mature, immature, not sufficient, insufficient, not logical, illogical. D'acord? I bé, com sempre, us recomano fer els exercicis que acompanyen aquest vídeo i d'escoltar la solució dels mateixos exercicis. Fins aviat!